I parlem ara d'un altre mercat emissor de turisme fonamental per les Balears. L'economia alemanya ha patit la major davallada des que van començar els registres l'any 1970. El PIB de la principal economia europea s'ha reduït un 10,1% entre l'abril i el juny per l'impacte del coronavirus. L'esfondrament del producte interior brut ha estat més fort del que pronosticaven la majoria dels economistes. Una dada que arriba enmig de la preocupació del sector turístic per la recomanació del govern alemany de no viatjar a diverses regions espanyoles, entre les quals no hi estan les Balears.